Informatiu. Molt bé, moltes gràcies, Quim. Passen 3 minuts de les 10. Víctor Amela, bon dia. Encantat, bon dia. La bruixeria veritable és l'art. I jo crec que ara estem veient una expressió d'aquest art. Aquí hi ha un dibuixant, que ara el presentarem, que està dedicant-te a tu, Gemma, al llibre que s'acaba de publicar, La vida secreta del papa, que és una antologia de tots els dibuixos que el Peric, mestre geni, va fer sobre la figura del papa de Roma, que mai s'havien publicat, i la majoria són inèdits. S'ha publicat una antologia de dibuixos del Jaume Peric, però qui ens ho ve a presentar... És el Jaume Capdevila, Cap, que era coneixedor, deixeble i grandíssim historietista, periodista gràfic, vinyetista, no sé com li hem de dir, humorista. I que m'està dedicant al llibre. Exacte. Hola, Jaume. Hola, Jaume. Perdona, que t'estem interrompent. No, que va al revés. Ja està dedicat? Estem a punt, eh? Estem a punt. Jo ninotaire, a mi m'agrada dir-me Ninotaire. És com un ninotet, dibuix. Sona com sèrio, no? Un senyor fa dibuixos. No, jo faig ninotets, no? I el Jaume m'ha fet el papa amb un mando mirant la tele. Clar, ets tu. Està mirant el Cafè d'Idees. Exacte. Diu, mira. El papa mira el Cafè d'Idees. Mira, papa mirant el Cafè d'Idees. I ara, què toca ara? Color. Les coloraines, no? Ara, coloraines. Clar, ja està. Mentre, posa-li al costat aquesta, perquè la gent la vegi. Posa-la al costat. Aquesta és la que ha fet... Aquesta pel Víctor. Pel Víctor. I aquesta és la que m'està fent per mi. Moltíssimes gràcies, Jaume. Els dedico per ordre del Peric, eh? Aquell llibre no l'he fet jo, eh? No, del Peric. Dibuixos com una carpeta, ell tenia... Però com arribes a aquests treballs del Peric? No, home... Com arribes a ells? Primer acabes, si vols. No, això està a punt. Jo, a més, puc parlar i dibuixar... Molt bé, Alora, molt bé. Com neix la idea? Explica'ns, de recopilar-ho... Mira, la idea primer és que el Peric és una persona que va morir ara fa 30 anys, però va morir molt jove, va morir... Amb 54 anys. Molt jove. Clar, si tu estàs vell o ja t'ho esperes, igual vas tancant carpetes i vas dir, això ja ho deixo fet, això... Però el Peric això no s'ho esperava, ningú s'ho esperava, per tant, va quedar moltes idees, molts projectes, i a més havia treballat moltíssim, no? Per tant, hi ha molt material del Peric que s'ha publicat o molt material del Peric que està, això, pendent de recuperar, no? Hi ha molts dibuixos, hi ha milers de dibuixos que, a més, la família els va cedir a la ciutat de Barcelona, per tant, estan accessibles a l'Ardiacle, sí. Vull dir que qualsevol persona que tingui interès pot anar, pot consultar aquests documents, els arxius, la correspondència, les anotacions de Peric, i doncs, amb aquest material, que és allà, que jo, a més, me'l coneixo perquè me l'estimo i perquè hi he treballat, doncs vam dir, escolti, això s'ha de fer, no? I a més, ha coincidit amb... reivindicar aquests 30 anys, doncs s'havia de fer alguna cosa. L'1 de febrer, 30 anys de la mort del Peric, que era un geni. Però fixa't que ara el Vaticà ha centrat la nostra atenció durant molts dies. I per què Peric tenia aquest interès per la figura del papa? Bueno, no és que tingués interès per la figura del papa, realment tenia interès per totes les coses, tots els aspectes de la vida, però sobretot tenia interès per la ingerència que hi ha de la religió en la vida de la gent, no? Sobretot en aquella època. En aquella època més, eh? És veritat que pensa que el Peric dibuixa el papa de Roma, que no és cap papa de Roma i és tots els papes de Roma, no? Per tant, en realitat, el que està fent és explicar-nos com una institució, que en teoria va de coses de religió, en realitat té una incidència a la vida de la gent, és a dir, que fan més política que religió, potser, no? I Peric té aquesta mirada crítica i això, sobretot... Una manera crítica, però a la vegada molt divertida, molt irònica, perquè, per exemple, el papa surt moltes vegades en aquests acudits jugant a la primitiva o a la loteria per deixar de ser papa. O presentant-se... per deixar de ser papa, per retirar-se. O presentant-se al Primer Planeta, escrivint novel·les, a veure si fem altres coses, no? Era una cosa que no us cregueu res de res, no? Era un descregut. Era un descregut, però realment creiem unes coses que eren les coses importants, que creiem en la gent, creiem en el treball, creiem en l'esforç, en la solidaritat. Era un idealista, potser, també. És a dir, el que passa és que també era un gran tímid, i és veritat que la imatge que tenim del Peric és un senyor molt sèrio i a vegades fins i tot malcarat, no? Però això era la màscara, la careta, el personatge, que ell anava com de supersèrio, perquè realment era un tendre, un tímid i un sentimental, no? I és veritat que, què passa? Que era un tio superintel·ligent, no? I tenia una mirada crítica d'una penetrant, una cosa que era una lucidesa extraordinària. Tu vas conèixer en persona? Jo vaig conèixer, però vaig tractar molt. Tenies 20 anys. Clar, perquè tu tenies 20, ell va morir fa 30 anys, tu en tenies 20. Sí, jo vaig arribar a Barcelona el 93, vaig començar a dibuixar professionalment el 94, i llavors els dibuixants d'acudits de premsa no som molta gent, formem una mena de secta, una germandat secreta, i ens reconeixem entre nosaltres i ens anem a sopar i fem coses, no? I és veritat que gent que jo vaig començar a admirar
O sigui, a mi em portes el Messi aquí i dic, bueno, molt bé, està molt bé, però a mi em portes el Cesc o el Peric i jo m'arrossego per terra fent la croqueta, no? I aquesta gent després es van convertir en companys de professió i després en amics. Hi ha hagut... Amb el Peric va morir molt aviat, però amb altra gent que eren els meus ídols de veritat, el Cesc, o el Fer, o el Quim, o el Gin, doncs han estat amics meus, no? I això és... El Peric, tu estaves dient fa un moment, era molt més que un dibuixant, un ninotaire, un humorista, és un home molt intel·ligent i un home que va tenir problemes, persecucions, per algunes coses que va dibuixar, no? Sí, però clar, ho feia en un moment que era complicat, és a dir, veníem d'una dictadura, pensa que era una dictadura que va ser una dictadura xunga, repressives. Molt, no? Hi havia un seguit de coses que no es podien fer, hi havia un seguit de coses que no es podien dir, i ell, en aquella premsa, que és una premsa, clar, que era control del que es deia, total. Censura prèvia. Però total. Per tant, l'humor va ser la primera escletxa que es va permetre en els mitjans d'informació del franquisme. Per què? Perquè a través de l'humor hi ha la capacitat que hi és, de que tu estiguis parlant d'una cosa, literalment d'una cosa, i que tothom entengui que estàs parlant d'una altra cosa. Això és màgia potàgia, no? Perquè realment els periodistes aquella cosa no ho podien dir, i el Peric, sense dir-ho, tothom entenia de què s'estava parlant. Això va ser una subversió total, no? I el Peric obre aquesta escletxa. A més, amb el seu posicionament polític, realment ell va aconseguir, amb l'èxit d'Autopista, i va aconseguir que els acudits passessin de les pàgines de passatemps i de les pàgines de societat i de les pàgines on poden haver-hi bromes, van passar a les pàgines de política, a les pàgines d'opinió dels diaris. Abans no. Jo recordo l'impacte que entra a casa meva, jo tenia 11 anys, Autopista, que era un llibret d'acudits, i la sensació que estaves llegint una cosa prohibida, una cosa atrevida, una cosa que et podia condemnar l'ànima, no? I era el Peric, i a mi em va obrir el cap, absolutament. I em deies que aquell llibre va ser el més venut 2 anys a Espanya. 2 anys seguits, l'any 70 i l'any 71 va ser el llibre més venut, sense campanya de publicitat, perquè aquest llibre van fer tot el possible perquè no existís. Però va ser el que va destapar, diguéssim, el que es va dir després el boom de l'humor en Espanya, que realment tots els diaris volien tenir un humorista, es van publicar molts llibres d'acudits. Això va ser una revolució. Que a més era una paròdia implícita, Autopista, la paròdia de Camino, d'Escrivá de Balaguer. Autopista. Sí. Fantàstic. No, realment jo penso que el valor de Peric és la combinació de la seva capacitat, el seu esperit crític, en el moment en què ho fa. És a dir, ho fa en el moment en què això encara no es podia fer. I fer-ho avui té molt mèrit, està molt bé, però realment avui hi ha uns marges de llibertat d'expressió que són més amplis. Potser s'estan estrenyent una altra vegada, però bueno, això és un altre tema. Però els marges són molt més amplis que l'època que ho fa Peric. Això segur, però Jaume, tu publiques a La Vanguardia i publiques també premsa internacional. Canvia la manera de treballar? Canvia la manera de treballar. Mira, un detall, i canvia una de les coses gràcies a Peric. Gràcies a Peric i als dibuixants d'aquella generació, els acudits que els dibuixants a la majoria de mitjans d'Espanya fem, nosaltres fem el nostre acudit, sabem que tenim un espai, fem el que nosaltres volem, la majoria dibuixem sense que el director ens digui escolta, vull que et fiquis en no sé què, que facis això. És a dir, que quan a vegades diuen, mira, aquest diari està fent campanya d'això. Bueno, escolti, no, és el dibuixant que va per aquí o va per allà. És a dir, que a vegades a favor o en contra del diari. Bueno, és igual. La qüestió és que nosaltres publiquem, fem un dibuix, l'enviem al diari i es publica. Això és el que passa. Jo dibuixo a França, per exemple, o als Estats Units. A França, jo he publicat a la primera pàgina de Le Monde, però allà, perquè et publiquin un acudit, tu els has d'enviar 2 o 3, i el redactor en cap diu, a nosaltres ens interessa aquest. I és el que publiquen. I a tots els mitjans de França, amb tota la llibertat d'expressió que vulguis, amb tot el que tu vulguis, els mitjans decideixen què publiquen. Aquí, els mitjans no decideixen què publiquen. Els humoristes els hi colem el que volem. Els hi colem el que volem. Som més lliures, llavors. I com decideixes a què dediques la vinyeta? És molt complicat, no? És el més complicat. Per mi no és difícil fer una vinyeta. Triar el tema. Jo em poses aquí, comenceu a parlar del que vulguis, i jo et faig 5 vinyetes del que vosaltres parleu. Però el més complicat és decidir. Decidir. Crec que una vegada entrevistant el Roto, que publica El País, ho deia. El més complicat és a què li dediques aquella vinyeta. Ha passat això, ha passat allò. Per això també és el mateix d'ahir. Això ja fa dies que en parlem. Això ja n'he fet 15 d'acudits sobre això. Com trobes una manera nova o diferent o enginyosa o interessant
de dir alguna cosa sobre una cosa que fa 1000 anys que se n'està parlant, no? I de vegades passen coses com que et truca al camp d'esports i et diu vull per demà un pòster de tots els jugadors del Barça caricaturitzant-los per la victòria de... Això es fa també. Tu ho fas en una tarda o dos. Bueno, no, implica no dinar, no sopar, no dormir, però bueno, cap d'això, cap problema. Però com va ser? A veure si podem veure aquest pòster del Barça campió de Lliga, amb caricatura de tots els jugadors. Sí, sí. El Mundo Deportivo va ser una vanguardia. Feien paper i aquarel·la i tot això, però realment l'iPad facilita molt el procés de treball perquè tens totes les eines, tot a la punta de la cosa digital. Dius, ara vull fer aquarel·la, pam, aquarel·la, vull fer guaix, ara llapis. Quin és el jugador més fàcil de fer-li una caricatura? Home, un que és molt agraït és el Chesney. El porter és molt agraït, perquè no només pel puro i perquè li sua tot i perquè està tornada, sinó perquè realment té aquesta cara, aquesta mirada. El Yamin també és molt, molt interessant, no? Perquè el Messi, per exemple, era un jugador que a mi sempre m'havia costat molt de dibuixar, no? Ah, sí? Per què? Jo penso que va tardar molt de temps a que la seva cara agafés personalitat. És a dir, quan tu dibuixes una caricatura, no dibuixes la persona, sinó dibuixes el que transmet aquesta persona. Sí, un tret diferencial. Sí, has de dibuixar el que aquesta persona transmet, per tant, que és el que tothom és capaç de veure d'aquesta persona. Per tant, si una persona transmet alegria, transmet energia, tu has de captar això, i la gent diu, oh, sí, sembla molt. No perquè hagis dibuixat el nas o els... No, has captat això. I el Messi va tardar molt de temps a emetre personalitat, no? En canvi, m'agraden els bràquets de Lamine Yamal. Llamin té molta personalitat, no? Per tant, és fàcil de dibuixar, no? Doncs Jaume Capdevila, moltíssimes gràcies. Escolta, què diria el Peric si veiés aquell llibre? Què diria el Peric? Jo penso que estaria content. Porta 40 anys esperant que es publiqui aquest llibre, per tant diria, hombre, ja era hora. Ja era hora. Molt bé, doncs gràcies, Jaume, per haver vingut. Ens n'anem